Hola, soc Laia. I jo, Adrián. Benvinguts al nostre espai de llibres. Avui anem a parlar del meu malson favorit. De què tracta el llibre que t'has llegit? Doncs tracta d'un xiquet que es diu Manuel, que té febre i té molts somnis i primer somia una cosa, després somia que s'adorm i somia una altra cosa dins del somni i així successivament i va passant moltes aventures. La seva autora és Maria Solar, que és una escriptora gallega molt coneguda, que ha escrit diversos llibres en valencià. Quin és el malson que més recordes que has tingut? Doncs d'un home que va pujar unes escales molt altes que arribaven a un gratacel i es va caure i va morir. I jo estava davant. Sobre el llibre que t'has llegit, quina és la part que més t'ha agradat? Quan ZZC5, l'extraterrestre de l'altre planeta, no parava de preguntar-li a Manuel coses sobre la Terra i Manuel no parava d'enfadar-se en ell i me va parèixer molt graciós. I el personatge que t'ha paregut més curiós o graciós, que més t'ha agradat del llibre? Va ser Alicia perquè al principi Manuel pensa que és una pesada que no para de donar-li besos quan té febre, però després va descobrir que sols li donava besos perquè la mare de Manuel va morir i la seva també, i com compartien una cosa en comú, pues, sentia el mateix que ell i li donava besets. Per què recomanaries aquest llibre? A veure, el recomane perquè és un llibre amb moltes aventures, que suposo que a vosaltres vos agraden les aventures, i que ensenya que quan tens molts problemes, sempre tens que buscar la manera de solucionar-los i no rendir-te. Fins ací el nostre espai de llibres. I esperem que vos escau el meu malson favorit. Adeu!